Pas a continuació la directora del Centre d'Estudis, la Laura Martínez Portell, que farà la cloenda d'aquest cicle. Val? Moltes gràcies per totes les intervencions, totes les preguntes i totes les aportacions. Endavant, Laura, quan vulguis. No et veig. Moltes gràcies, Anna. Bon dia a totes i a tots. Amb aquesta sessió d'avui de llum i ombres en les intervencions dels referents de gènere a centres penitenciaris, doncs donarem per acabat aquest quart cicle de gènere i presó, que també he de dir que m'ha sabut molt greu interrompre perquè crec que estava molt interessant i perquè estàveu podent escoltar aquestes experiències en primera persona que crec que eren molt positives. M'hagués agradat poder assistir tot el cicle perquè les actuacions en gènere a tota la societat i específicament en l'àmbit d'execució penal són estratègiques i tots els esforços que hi puguem dedicar sempre, sempre seran ben invertits. En una societat en què la violència masclista, malgrat la legislació i les polítiques públiques que avancen, però que la violència masclista segueix estant molt present i on les discriminacions per raó de gènere no s'han erradicat ni molt menys, és molt necessari comptar amb espais com aquest. Espais que afavoreixen la reflexió, l'intercanvi d'experiències, el diàleg, per arribar al coneixement sobre les arrels d'un problema que afecta a tota la societat i dels quals doncs, sempre surten propostes d'actuació, que és el que fa més interessant aquestes comunitats. Com sabeu, l'àmbit d'execució penal aporta la seva pròpia idiosincràsia en un camp que ja és complex i polièdric de per si i que necessita mesures adoptades precisament al seu context. I és precisament aquesta tasca, la d'introduir la perspectiva de gènere en el context d'educació penal, d'execució penal, la que també esteu fent vosaltres com a membres de la COP Referents de Gènere. En el transcurs d'aquest cicle hem pogut conèixer l'opinió de professionals expertes i feministes de reconeguda trajectòria, com la Carme Vidal Estruel, la Rosa González Graell, la Pastora Filigrana o la Maria Rodoza de Zárate, entre d'altres. I al llarg d'aquests dos dies us han donat pautes per reflexionar sobre com millorar en les intervencions com a referents de gènere i també com incloure l'anàlisi interseccional en les vostres actuacions. Es tracta d'una perspectiva necessària si volem encertar en la rehabilitació d'aquelles persones que tenen múltiples carències i dèficit que acaben constituint tot un repte a l'hora de posar en pràctica aquestes actuacions, però també una perspectiva necessària de cara a les pròpies treballadores dels serveis penitenciaris, que també patiu moltes situacions que no serien les adequades o les que una societat justa i igualitària hauria de tolerar. Per acabar, dir-vos que com a directora del CECF i especialment com a dona i com a feminista, evidentment, us animo a continuar portant coneixement i eines en aquest àmbit i a seguir treballant per la generació d'un model de treball específic per tots aquells que pertanyem a l'execució penal a Catalunya. Amb la vostra tasca esteu contribuint a que els valors del respecte, de l'equitat i de la igualtat de gènere presideixin totes les polítiques públiques, especialment les de l'àmbit penitenciari, que són molt i molt importants. Per tant, moltíssimes gràcies a totes i a tots.